Aquest projecte va sorgir arran d'especialitzar-me a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya amb retrat editorial. I podem trobar, jo més que 26 retrats, diria que 26 vides que aglutinarien una mena d'estudi antropològic per a mi. Podem veure persones benestants que han optat per viure una forma vital damunt d'una bicicleta, i també podem trobar gent que a partir de la necessitat han optat per la bici com a únic mitjà per poder-se moure, per poder-se desplaçar. Podríem dir que hi ha una mena d'un compendi, un resum molt clar, que el fet d'anar amb bicicleta no te discrimina d'altres formes de moure't, però sí el que fa és que valoris més el que és el sentit de viure. És la sensació que vaig treure a l'hora de treballar amb tantes persones. I després que aquestes persones valoren molt l'esforç personal que han realitzat al llarg de la vida.